i hi ha una noia jove amb cabell llarg, mirant a dins d'un cotxe. Hola, La he finestra estava escoltat la teva oberta gravació en català. i T'has està explicat molt bé i m'ha buscant agradat com alguna descrius la cosa. història de la noia i l'osset de peluix. Espurnes. No, Com que t'has no es descrit veu el que passa al vídeo, què vols que busca. continuem amb el procés de millora? Està buscant tot Tria una és d'aquestes dues com un opcions. garatge, un Quin taller. feedback, un Està resum buscant ràpid del que has fet bé i què pots millorar. per tot arreu. 7 steps Mira, hi ha Seconds, un procés osset, detallat pas a pas per polir el teu català. una joguina. Mira, Si tries ha la trobat segona, unes... digues-me per quin pas vols començar. Saludant. uns fils, uns cables, i ha somrigut a l'osset i ara està parlant amb l'osset. Sembla preocupada. Té un ganivet i ara està a punt de matar l'osset. Entès. Com que has demanat l'opció ràpida Està Kick cortant Feedback, aquí tens un resum de la l'osset. teva gravació. El que has fet molt bé, Espurnes. Està obrint l'osset i Fluïdesa està i narració. Has arreglant mantingut un uns ritme cables. constant i has explicat tota la seqüència d'accions de manera clara. L'osset no diu res. Es nota que tinguis un bon domini de Està l'estructura connectant de la els història. cables amb una Vocabulari cinta específics. Has aïllant fet servir paraules molt i està encertades parlant com tota osset, ganivet, l'estona amb ganivetitxo, l'osset. mirall Ara i motxilla. somriu a Ús dels l'osset. temps verbals. Has combinat bé el present Està per parlant descriure també. l'acció amb algunes formes de passat. I Punts ara a millorar amb martell i clau. s'està mirant Gènere i en un articles. mirall. He detectat algunes confusions, com El cabell el finestra és la llarg finestra i o un ondulat. noia és una noia-dona. I ara està Pronunciació de la S. tallant el A cabell. vegades la S sona una mica L'osset forta quan hauria de té ser sonora, com el zum-zum una d'una llum a abella a dins, abella. com si fos Per exemple, cor. a osset o està. Ara sorteia Preposicions. En lloc de amb l'osset mirar dins d'un agafat cotxe, com si en fos català és un més bebè. natural dir mirar dins d'un cotxe. Té Vols que una aprofundim en motxilla algun també. d'aquests punts o prefereixes Surt del provar de garatge descriure una altra part del i- vídeo per veure si podem polir i aquests surt al detalls? camp. Estan al mig del camp. I va passejant pel camp amb l'osset mirant endavant. Ara estan enmig d'un bosc, en un camí, suposo. Està preocupada per l'osset. Fa una carícia i para un moment i agafa un mapa que tenia a la butxaca i mira la ruta. Mira enrere i mira endavant. Parla amb l'osset. Anem al pas 3. Pronunciation. Pronunciació. Ombra de cap parlant. He detectat 2 punts clau on podem millorar el so perquè sembli més natural. La S sonora, el so de l'abella abella cara trista en català, quan la S està entre dues vocals, com a osset o casa, ha de sonar vibrant, com el brunzit d'una abella. En la teva gravació, a vegades la fas sonar com una S de silenci, sorda. Consell. Imagina que fas vibrar les cordes vocals mentre dius la S. Prova de dir osset fent que la S vibri una mica més. Les vocals neutres, el so adreça electrònica, relaxat cara sense boca, cara trista en el català de Barcelona,
Les A i les E, que no tenen accent, sonen igual, com un so molt relaxat, la vocal neutra. Per exemple, a la paraula finestra, la E i la A final han de sonar gairebé igual, molt suaus. Consell: no obris gaire la boca, deixa-la gairebé tancada i relaxada. Anem al pas 4, natural correction. Memoràndum, aquí tens una versió del que has dit, corregint els detalls de gènere i preposicions perquè soni més fluid, però mantenint el teu estil. Hi ha una noia jove amb el cabell llarg mirant dins d'un cotxe. La finestra estava oberta i està buscant alguna cosa. No es veu què busca. Està buscant per tot arreu, és com un garatge o un taller. Ah, mira, hi ha un osset, una joguina. Mira, ha trobat uns fils o cables i s'ha rigut de l'osset i ara hi està parlant. Sembla preocupada. Ai, té un ganivet i ara està a punt de matar l'osset? Està tallant l'osset. Ai, està obrint l'osset i està arreglant uns cables. L'osset no diu res. Està connectant dos cables amb cinta aïllant i està parlant tota l'estona amb l'osset. Ara li somriu. M'està parlant i ara s'està mirant en un mirall. El cabell és llarg i ondulat i ara se'l talla. L'osset té una cosa, una llum a dins, com si fos el cor. Ara surt d'allà amb l'osset agafat com si fos un bebè. Té una motxilla també. Surt del garatge i se'n va al camp. Està al mig del camp i va passejant amb l'osset, mirant endavant. Ara estan enmig d'un bosc en un camí, suposo. Està preocupada per l'osset. Li fa una carícia, para un moment, agafa el mapa que tenia a la butxaca i mira la ruta. Mira enrere i mira endavant. Parla amb l'osset. He fet servir el pronom hi està parlant i li somriu, perquè en català els fem servir molt per referir-nos a algú o alguna cosa que ja hem mencionat. Anem al pas 5, col·loquial versió. Ombra de cap parlant, aquí tens una versió com si l'explicassis a un amic mentre prens un cafè. He fet el llenguatge una mica més relaxat i directe. Mira, hi ha una noia amb el cabell llarg remenant dins d'un cotxe. Té la finestra oberta i es veu que busca alguna cosa, però no se sap ben bé què. Està buscant per tot arreu, sembla un garatge o un taller. Ah, i fixa't-hi, troba un osset de peluix. Llavors agafa uns cables, se'n riu de l'osset i es posa a xerrar amb ell. Se la veu tota preocupada. Ostres, de cop treu un ganivet, sembla que el vulgui matar. Però no, l'està obrint per arreglar-li els cables de dins. El connecta tot amb cinta aïllant i no para de parlar-li. Al final li somriu, es mira al mirall i es talla el cabell. L'osset té com una llum a dins que sembla el cor. Llavors surt d'allà amb l'osset com si fos un bebè, agafa la motxilla i se'n va cap al mig del camp. Està allà caminant, para un moment per mirar un mapa i segueix la seva ruta. Què hem canviat? Cara pensativa.
Remenant en lloc de mirant. És una paraula molt típica quan algú busca coses entre objectes o dins d'un lloc paquet. Xerrar en lloc de parlar. És la manera informal de dir que parles amb algú d'una forma relaxada globus de veu. Se'n va en lloc de surt. Fem servir molt el verb anar-se'n per indicar que algú marxa d'un lloc cap a un altre vianant. Anem al pas 7, Mura Advance Version, nivell més un 0. Trofeu en aquest nivell, l'objectiu és sonar amb la precisió i la riquesa d'un parlant natiu culte, utilitzant frases més subordinades i un lèxic molt específic. S'albira una noia jove de cabellera ufanosa que es guarda amb deler l'interior d'un vehicle a través d'una finestra oberta. Sembla que cerqui algun objecte amb una barreja de neguit i determinació. Tot seguit, l'escena es trasllada a un espai que recorda un taller mecànic, on la jove remena entre la ferralla fins que, finalment, troba un osset de peluix que sembla tenir un valor especial per a ella. Després de recuperar uns cables, la noia interactua amb la joguina com si estigués dotada de vida i comença a parlar-li amb una tendresa gairebé maternal. Malgrat la inquietud que pot generar veure-la amb un ganivet a la mà, de seguida s'evidencia que la seva intenció no és una altra que restaurar. El mecanisme intern de l'osset. Amb una traça sorprenent, connecta els circuits amb cinta aïllant mentre manté un soliloqui constant amb el peluix. Finalment, després de retallar-se el cabell davant del mirall en un gest de transformació personal, abandona el refugi i s'endinsa en la immensitat del camp, guiada per un mapa i acompanyada per la llum tènue que emana del cor de la seva joguina. Què hem canviat per assolir aquest nivell? Que es guarda i albira. Hem substituït verbs comuns per paraules que evoquen una imatge més literària. Esguardar és mirar amb atenció o fixament ull, i albirar és veure de lluny o de manera incompleta boira. Remena, en lloc de buscar, hem fet servir remenar, que descriu l'acció de moure objectes per trobar-ne un tractor. Restaurar i soliloqui, hem triat paraules més precises. Un soliloqui és quan algú parla amb si mateix o amb un objecte inanimat ombra de cap parlant bust en silueta. Has completat tot el procés. Com t'has sentit passant d'una descripció senzilla a una de tan avançada? Estrella brillant. Si vols continuar practicant, podem fer alguna d'aquestes coses. Analitzar la gramàtica, triar una frase del nivell avançat i desgranar per què s'escriu així. Canvi de registre, intentar explicar la mateixa història, però com si fos una notícia de diari o un conte infantil diaris. Nou contingut, descriure un altre fragment de vídeo per aplicar el que hem après avui claqueta. Què et ve de gust fer? Un soliloqui és un parlament o discurs en què una persona parla amb si mateixa, sovint en veu alta, sense adreçar-se a ningú més. És un recurs molt comú en el teatre per mostrar els pensaments més íntims d'un personatge. T'agradaria explorar com funciona aquest concepte en diferents contexts. Et proposo aquestes opcions. El soliloqui en la literatura i el teatre, com es diferencia d'un monòleg i quins són els exemples més famosos, com el de Hamlet. El soliloqui en la vida quotidiana,
Per què de vegades parlem sols i quina funció té per al nostre cervell? Diferència entre soliloqui, monòleg i diàleg. Una comparativa per entendre quan es fa servir cada terme exactament. Per quina t'agradaria començar?